Estan veient el llibret de Falla de major qualitat literària de la comarca de la Safor Valldigna. Hola, molt bona vesprada. I és un llibret que pertany a la Falla Sagrada Família Corea. I no és que sigui el de millor qualitat literària de l'àmbit comarcal, no és perquè ho diga jo, sinó que ho ha dit el Seic Alfons el Vell. És un dels premis literaris que s'ha atorgat a motiu de les Falles de Gandia d'este 2019. I este és el protagonista del Test de Magazine avui. Saludem des de l'hotel RH Bairen, l'escenari habitual del Test de Magazine a Telesafor. I entrem en el detall d'aquest llibre o llibret de Falla. Anem a saber-ho ara. I ho fem amb les convidades a les que ens acompanyen. A nosaltres, com a autora de la crítica infantil del llibret, Pura García. Pura, molt bona vesprada. I també com a membre del Consell de Redacció d'aquest llibret o llibre, ara ho sabrem, Vicenta Llorca. Vicenta, molt bona vesprada. Hola. Bueno, la primera pregunta. Llibret de Falla o llibre de Falla? Perquè pesa 1,650 kg de qualitat i més qüestions que podríem parlar de llibre de Falla? Sí, es pot parlar ja de llibre de Falla i de... Jo crec que aquest eufemisme de llibret haurem d'anar pensant en canviar-lo perquè no només per este, sinó per el conjunt dels llibres que es fan en Gandia. Estaria bé deixar d'utilitzar aquest terme, no? Perquè sí, són verdaderes publicacions en quant a qualitat, continguts, estètica, etcètera, etcètera. Mm-hmm. La veritat és que la Falla Corea té fama pel que fa a un treball literari en el seu llibret. Es cuida molt el llibret, la Falla Corea. Mira, i tant, no? Ahí tens la prova. Ahí tens la prova, sí. És un però és una, sempre s'ha tingut molt de, sí, molta estima. És un projecte que té tot el suport de la directiva. I a més, comptem amb un equip humà que ho fa possible, tant les persones de la delegació que col·laboren i les persones que col·laboren com a que s'anuncien, perquè sí, sense els anunciants tampoc clar, seria possible el llibre, evident, és una inversió important, però sí que es dona molta prioritat al llibret. Altres falles donen prioritat en una altra cosa, és un punt d'inflexió important. Clau, per a la Falla Corea. Sí. I suposa que rebre el premi a la millor qualitat literària, satisfacció, no? Sí, el que estaves parlant de llibret o llibre, pel que fa als col·laboradors, a les persones que escrivim i que escrivim literatura, quan escrivim en un llibre de Falla, continuem escrivint literatura, doncs no pot ser un llibret, no cal un diminutiu, sí, estem escrivint literatura. Mm. I jo penso que està molt bé el dir llibre, no tant pel pes, sinó perquè és literatura, és un llibre molt interessant, tots els llibres de Falles per a mi enguany, bueno, els que conec són molt interessants i és una gran satisfacció. En el cas meu és la primera vegada que escric una crítica infantil. Mm. I per a mi ha estat un reconeixement molt gran perquè moltes vegades pensem que els xiquets i les xiquetes la literatura que poden tindre o que poden llegir és una literatura molt fluixa de continguts o amb una rima molt, molt senzilla, una temàtica molt simple, i el xiquet i la xiqueta són persones i lectors molt, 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 amb molta qualitat, amb exigents, molt, també, no? Tenen un criteri, el que passa miren, és que els majors pensen que no. Aleshores, el tindre aquest reconeixement per a mi és molt important. Mm-hmm. Molt. Perquè se li dona un pes important a la crítica infantil en aquest llibre de Falla. I tant, de fet, quan me van dir que volien que jo fera la presentació del llibre, per a mi va ser una sorpresa, perquè normalment, bueno, és un reconeixement, és dir en veu alta, els xiquets i xiquetes de la Falla sou protagonistes, perquè sou present i sou futur. Mm, clar. I per a mi és molt simbòlic, però té molta importància per ells i elles. Una metàfora de la vida. Per què aquest títol del mira, llibre? Pues, sempre ha sigut, normalment el títol ha sigut una paraula. Enguany hem anat més enllà i hem fet un sintagma amb molt de contingut, perquè realment és comparable a la vida normal, en què tot es genera, naix, creix, viu i mor, amb el procés de creació de les falles. Sí. Perquè es gesten
es construeixen, creixen, viuen i moren. Mm-hmm. També renaixen, clar. Clar. De fet, aquesta comparació. De fet, ese és el fil que literalment fil. Representa en el llibre i són aquestes etapes. Nàixer, créixer, viure, morir i renàixer, sí. Que és el fil de la vida, sí. Que està lligada a la vida de la falla, no? Perfectament, sí. Mm. En els orígens, el llibre de la falla naix perquè algú pensa que allò que s'està veient necessita pues, una explicació, no? És l'origen del llibre, són les explicacions, i ahir en l'origen sí. Estan l'explicació de Pura, l'explicació de Vicent Lloret, que ha fet l'explicació dels majors, que també és molt bona. És un xic molt jove, que està treballant molt bé. Sí. I a continuació pues, venen les diferents etapes que estan relacionades sempre la vida i la falla. Mm. Clar, la pregunta és, quan s'has començat a treballar, per atendre aquest resultat d'aquest llibre, quan s'has començat a treballar i durant molt de temps? Sí, la veritat és que invertim moltes hores. Sí. Jo crec que en Pura, quan us vam fer el primer cafè? Abans de l'estiu? Sí. Abans de l'estiu? Sí. Abans de l'estiu? Sí. Primer cafè abans de l'estiu, tot ho fem en cafès? Jo crec que va ser abans. És que es conjuga la feina, el somiar, una cosa que encara no està feta, i és un somni molt bonic perquè estàs somiant una cosa que ha de fer l'artista, que ha de fer les persones que estan ideant el fil conductor del llibre. Després hi ha que conjugar les col·laboracions, i hi ha que, en el cas de la part infantil, s'ha fet una història, un conte, en un projecte de falla que ja estava fet, s'ha transformat en un conte. És un treball que requereix temps, però és que és tan creatiu i és un repte tan xulo com per a que només m'ho diguera jo sí. Ah. Sí. I les hores invertides no pesen. Això no compta. No pesen. No. Perquè estem parlant, Vicenta i Pura, d'un treball de recerca i d'investigació majúscules, per a configurar el contingut d'aquest llibre. A banda de totes les parts que d'articles i de la part dedicada als fallers, de les reines, etc. N'hi ha un apartat molt important que és d'investigació i recerca. De fet, això en la falla de Corea ja ho han fet en alguna altra ocasió. Enguany hem investigat al voltant d'un tema interessant, que és sobre les dones saineteres, que és molt desconegut, però quan et poses a investigar comencen a eixir com si fossin esclatassangs. I pot ser que això siga només una llavor, perquè això anem a capficar-nos ahí, perquè està molt bé. Les dones saineteres que estan incloses en la última etapa d'este fil de la vida. Sí, és en el renàixer. El renàixer. Però abans tenim el viure, que és la joventut, la part més bonica de la vida, on estan les reines, les seves poesies, estan els articles sempre referint-se a aquesta etapa bonica de la vida, però sempre buscant la qualitat literària, buscant la il·lustració fotogràfica ben tractada. Sí, i també d'alguna manera és que tothom sàpiga que el que som ara, com a falla, té un passat, i és un passat on les dones han estat molt presents, fins i tot sempre han tingut una vessant irònica, i són les persones que han escrit una mena de crítica, de pseudocrítica a la falla, i fins i tot han tingut que amagar la seva identitat i posar-lo un pseudònim, com si fossin homes. Vull dir que este llibre té, a banda, una part per a mi molt important de tractament del present i del futur a partir del passat. És una manera de no oblidar, de mirar endavant sense oblidar el que hi ha darrere. Sí. Clar, de fet, hi ha una frase que està per alguna part del llibre, que és: qui no té memòria no té història. Sí, està al final. No? És que esta frase va referida al barri. Als fallers els agrada molt, fallers i les falleres, els agrada molt veure's reflectits en el llibre. Mm. I ahir n'hi ha un estudi important d'Emili Selfa sobre els malnoms de Corea, que ho està fent en Ràdio. Els sobrenoms, que el tenim aquesta secció en Ràdio Gandia 100, en l'Hipòrdio Gandia. Aquest apartat té la seva rellevància i la gent se'l mira molt, perquè en fi, són els que faciliten que puguen fer aquest llibre, els fallers i les falleres, i es mereixen aquest respecte de veure, pues, d'alguna manera, que estan ahí. Els arrels? Sí. Ah.
Clar. Però hi ha una part molt interessant també que cal destacar en els xiquets, a banda de l'explicació magnífica que ha fet Pura, que és que tenim un àlbum il·lustrat, això sí, jo crec que no ho ha fet ningú. Un àlbum il·lustrat de Cap de Suro. Cap de Suro són els que enguany plantaran la falla, de la falla infantil de l'Ajuntament. De l'Ajuntament de València. De València, de València sí. Per tant, és un àlbum a partir d'imatges que ens han cedit molt gustosament, que estan al·lucinant també en el llibre, com el van veure, i hem volgut incloure unes frases per a aquests xiquets, inclús que comencen a llegir, que puguin llegir el llibre. És més menuts. És més menuts que puguin llegir el llibre. Tenen un tipus de... Que hi ha per a fomentar... Sí. I parla tu de l'apartat poètic. I és una manera... Després... No podem... tenim aquest defecte, som poètics. Sí. I aleshores no podem obviar... Ningú és perfecte. No. No podem obviar aquesta part. Explica-la tu. La crítica literària, tant dels adults com dels xiques i xiquetes, està en poesia, està en vers. I bueno, jo pensé, per a mi particularment, la única cosa o les dues coses que ens redimixen de la vida, de tal com està la realitat, és l'amor i la poesia. Són dues maneres de somiar i dues maneres de viure. Aleshores, el llibre té poesia des del principi fins a la fi. Té al principi una poesia visual que d'alguna manera fa entrar per els ulls aquest cicle vital de nàixer, viure, morir i renàixer. I després té el llibre una part poètica en autors i en poesies precioses que pot llegir qualsevol. És com si en una part del llibre deixarem caure trossets de bellesa per a donar-li a un llibre de falla i a una festa una part de qualitat i de bellesa, que no siga només la part visual. No sé, és un llibre que mira al passat, que mira al futur, i que gaudeix de la bellesa del present, que és la poesia. En poemes de Dani Miquel, de Marc Granell, de Joan Navarro... Bueno, és que per no oblidar-nos a és ningú... La part poètica és molt, molt, molt important. Sí, molt bonica. M'agradaria ressaltar també la portada. Sí. Anava a dir, de la portada també hauríem de dir alguna cosa. Sí, pues mira, per exemple, que les lletres estan... no és una tipografia textual normal, perquè són lletres fetes a mà. El tractament que es dona perquè s'inicia el fil de la vida, és un pas de ball també, és un pas de ball. La portada que és obra? De Manola Roig. De Manola Roig, sí. I les il·lustracions que tenim així al principi, que n'hi ha un poema visual, doncs també són. I les diferents parts del llibre estan marcades per aquesta evolució d'una llavoreta, una floreta que creix, etcètera. I em comentaves, el que són lletres fetes a mà, que trenca també un poc el que és tradicional. Sí, no les trobaràs. No sé ninguna varietat de lletra que puguis trobar. Lletres coreans. Sí, lletres, sí. La imatge, es veu que la imatge està molt ben cuidada, sí. en aquest llibre de falla. Parlant d'imatge, la fotografia també té un tractament fotogràfic, sí, especial. Les fotografies també estan tractades com si fos un àlbum, que has dit un... No, un muestrari, com has dit? No, és com un catàleg d'una exposició. Ah, és art i és bellesa també, i està molt cuidat. I com a innovació també podem dir que hem donat un tractament als homes el mateix que a les dones, per exemple. Ah, ja anàvem per la igualtat. Hem evitat els saludes, que són molt clàssics en els llibres de falla, els saludes dels presidents, i en aquest sentit els hem escrit una poesia. Els presidents no tenen saluda, sinó que tenen un poema, una cada un, i al mateix temps... Així tenim, per exemple, no sé si estem... El president. Tenim el president de la falla, Sergio Escrivá, amb el seu la seva poesia, el poema. I el president infantil el mateix. Perquè que normalment era el saluda per als xics i per les reines la poesia, en una manera de marcar estereotips pel que fa al gènere. No, ara ja no. Ara el mateix tractament. Igual que les xiques, pues, també els han donat un tractament especial al principi. On tenim... anem per ací. Al principi de tot, ho tens més avant. Ah, sí, la veritat és que ja dic que perquè són... Passa, al principi de tot. Un llibre de falla, en raó, estàvem comentant que més que llibret hem de parlar de llibre. Així passem, cap avant, cap arrere. Cap arrere, cap ahir.
Miralles estan tractats al mateix nivell. És un grup. Els quatre estan tractats, són els protagonistes de la festa i estan tractats al mateix nivell. I és habitualment apareixien diferenciats, per separat. No. Són els quatre que conviden a la festa. No solament els dos presidents, sinó les reines també, perquè estan igual. Sí. Ah, podríem dir que és un llibre atrevit? Perquè trenca, en aquest sentit? En aquest sentit, sí. En molts sentits. Sí. N'hi ha una altra cosa important, que ja fa anys que anem fent-ho, que és que no fem cap epitafi a un faller que mor en la falla de Corea. Al faller que mor o a la fallera que mor en la falla de Corea tenim el gust de dedicar-li el llibre. Quin regal més bonic, no? Millor que qualsevol epitafi que li puguis escriure. I per tant, ahí estan les dedicatòries, els que hi va per ells, aquest llibre, que quedarà en la memòria perquè aquests llibres es conserven, aquests llibres es guarden. Jo no sé si vos han donat els motius o sabeu quins són els criteris que segueix en aquest cas el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals, Alfons el Vell, el CEIC Alfons el Vell, per a triar, vos han dit per quins motius han donat, això ho imaginem, però si vos havien donat els motius exactes per no, els quals tens l'acte. Han donat tan sols que dona el premi al llibre de la Sagrada Família de Corea. A la qualitat literària global, al contingut global literari. Literari. Sí, l'aspecte és el que més es valora. Jo per a mi aquest premi té molt de valor per això que estem dient. Sí. Perquè es valora la globalitat, la qualitat literària i com nosaltres, pues, ens dediquem a això, pues, la veritat, pues, jo me l'estime molt. Sí. També han hagut dos falles que també han quedat ahí nomenades, que són Prado i Màrtirs. Màrtirs, també. També porten bons llibres. Sí. Jo la resta no els conec, però bueno, pròximament sabran els altres premis, que ja són els de la Junta, però en fi, en este anem bé, de moment. Sí, de moment. Hem d'anar posant el punt final ja aquesta xerradeta. Podríem dir que, comentàvem abans, dos adjectius que aneixin en la xerrada prèvia a l'entrevista respecte al llibre, que era un llibre delicat i dòcil. Sí, és un llibre que o és. Es pot llegir, es pot obrir, és un llibre que es pot tocar, passar les pàgines, no és un llibre rígid. És dubte, sí, falla. No, tu el pots doblar, es deixa acaronar. Sí. Ha sigut un projecte encoratjador i bonic, en el que hem hagut d'acomboiar molta gent, s'han acomboiat, i ningú ens ha dit que no. És una feina increïble, més que escriure una novel·la, podria dir-te, no, amiga? Sí, perquè més que escriure una novel·la. Però quan veus que un dia t'entra un article, un altre dia t'escriu un poema, quan va plovent, eixa pluja que va baixant dia sí dia, no? Això és un procés que hi ha que viure-lo per a sentir-lo, perquè realment és bonic. I allà està el resultat, pues premi a la millor qualitat literària dels llibres de falla de l'àmbit comarcal, atorgat pel CEIC Alfons el Vell. Moltes gràcies, Pura i Vicenta, per estar així gràcies amb nosaltres, tu, per visitar-nos aquest raconet i portar-nos aquesta joia que ens arriba del món de les falles i concretament de la Comissió de la Falla Sagrada Família Corea, una metàfora de la vida. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Posem el punt i final amb aquest llibre de falla de la Falla Sagrada Família Corea en mà. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ja saben, a disfrutar de les falles, que ja veuen que del món de les falles ens arriben coses bones, com és llibres com aquest, amb una alta qualitat literària. Fins al pròxim magazín, a Ciutat de Safor. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Jo sóc Ruth i des de la Biblioteca Central de Gandia vull fer-vos una proposta de lectura que m'ha semblat molt interessant. Des de les Biblioteques de Gandia vam voler celebrar el Dia de la Dona amb una selecció d'obres que han estat realitzades i o protagonitzades per dones. I a més van reservar un espai dedicat a les dones més enllà de la mirada occidental, ja que pensem que és important tindre el punt de vista no sols de les dones a nivell europeu o de Nord-Amèrica, sinó també d'altres països com són els asiàtics o els africans. En aquest sentit, he portat aquesta novel·la
americana de l'autora Chimamanda. Chimamanda és una escriptora nigeriana molt consagrada i és molt coneguda pel seu activisme feminista. També tinc aquesta altra novel·la de Sayaka Murata, que és una de les veus japoneses més aclamades avui en dia. De fet, aquesta novel·la, La Dependienta, ara mateix és tot un best-seller al Japó. Però el llibre del que jo volia parlar és aquest altre, Corazón que ríe, corazón que llora, de Marís Condé. He triat aquest llibre perquè em sembla de justícia fer un reconeixement a una autora que als seus 82 anys és pràcticament una desconeguda en el nostre país. I per sort, o per una certa poètica justícia, quan l'any passat l'Acadèmia Sueca es va veure obligada a cancel·lar la donació del Premi Nobel de Literatura del 2018, un nutrit grup d'intel·lectuals, com a protesta, es van reunir i van decidir crear un Premi Nobel de Literatura alternatiu, que va recaure en la figura de Marís Condé. És per això que l'editorial Impedimenta es va decidir a publicar la traducció al castellà d'aquesta obra, que va ser escrita originalment en 1999. L'editorial Impedimenta és una editorial que es caracteritza per fer uns llibres tan seductors i atractius com aquest, perquè cuida fins al mínim detall, tant des del punt de vista intel·lectual de la qualitat dels autors com de la pròpia estètica del llibre com a objecte preciós. Com veiem, solen utilitzar unes il·lustracions molt boniques de portada. El paper que utilitzen és d'una textura molt agradable al tacte i de molta qualitat, inclús la tipografia, que ens facilita molt la lectura. I tornant a l'autora, a Marís Condé, doncs Marís Condé va ser una xiqueta que va néixer a Guadalupe. Guadalupe és una illa de les Antilles franceses, una colònia francesa, i es va educar entre aquesta illa i França. I molt influenciada per la seva àvia, doncs ha dedicat la seva obra a contar històries sobre dones de raça negra i d'origen humil. Concretament, Corazón que ríe, corazón que llora és una obra autobiogràfica que parla de la seva vida des de que va néixer, la infància, fins al principi de la seva edat adulta. Ella és la vuitena filla d'una família acomodada que, com he dit, vivien en Guadalupe, i els seus pares eren unes persones que estaven enamorades, adoraven aquesta lluminosa França que en realitat a ells es despreciava. Era un despreci que era molt sutil, però també molt evident. I per a mi la clau de l'obra està en una frase que li diu Sandrino. Sandrino és un germà de Marís, que li diu que els seus pares estan alienats. Ella en un principi doncs no entén aquesta afirmació, que vol dir alienats, però a mesura que passa el temps i a mesura que transcorre la novel·la, la xiqueta es dona compte que Sandrino té raó, i és que els pares lo que tenen un cert autoodi a les pròpies arrels africanes, i el que pretenen és pareixer blancs, per a ser acceptats per a aquests francesos que en realitat es tracten com francesos de segona categoria, de francesos no verdaders, no autèntics. I bueno, tot això ens ho narra en un estil molt honest, però a la vegada molt elegant, que s'enganxa des del principi fins al final. I no vull dir res més de la novel·la perquè m'agradaria que vinguéreu a la biblioteca, l'agafeu, el llegiu i tragueu les vostres pròpies conclusions. Jo estic segura de que és una novel·la que us té que agradar tant com a mi, però a mi ha sigut un gran descobriment. I bo, no dir res més que gràcies per escoltar-me i fins la pròxima.